concursant ve de Palma, no és el primer Vic que se presenta a un concurs de música per cantar i ve decidit a passar a la final i endur-se'n els 3.000 euros. Bueno, veurem què passa. Us canto una cançó molt romàntica d'en Chayanne que es diu M'enamoré de ti i el seu nom és Jonathan Verges. La guitarra va irrompre tres cordes, les guitarres aquesta i d'acord molt guapa perquè això va ser el principi, vaig dir. Sí, i per ell també serà la primera vegada, després mos contrament com ha estat. I mos cantarà una cançó de Whitney Houston que es diu One Moment in Time i el seu nom és Eudald Lloveres. Sí? Jo venc aquí com a representació de Menorca, perquè no diguin després que només hi ha bon formatge a Menorca. Mirau, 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 quina monada, raca, raca. És fantàstica. Bueno, et jurà que se porti bé, eh? Que si no me posaré firme aquí. Que se porti bé, a veure. Andrea, com t'has sentit? Està fantàstica. Gràcies. Te queda molt bé, que veus. Bueno, sa gent que no pensi que a Menorca anem tots així, eh? Hi ha gent que té cabells normals. Hi ha gent que dius que veus com jo, els quatre pols, no? Clar, la representació de Menorca és molt forta. Sí, sí. Jo no vull dir res. Canvia molt de look, hem vist en el vídeo. A part d'això, vull deixar que sigui na Michelle que doni